Hola, nois i noies. La proposta que us fem aquesta setmana la complementarem amb una proposta artística vinculada al Dia Internacional de la Dansa. Juntament amb aquesta proposta de l'habitació que esteu fent ara, us faig una proposta d'una tasca que té a veure amb aquesta obra de l'artista Vincent van Gogh, en la qual es veu que no està feta amb angles rectes, sinó que hi ha cantonades que estan una més oberta i una altra més tancada. Us explico una miqueta. Un cop us hagueu mirat el vídeo i hagueu repassat tots aquests conceptes, l'activitat consisteix, primer de tot, en dibuixar en un full blanc 8 punts. A partir d'aquests punts, amb ajut d'un regle, traceu dues petites rectes a partir de cada punt. Acabaríem fent tots els 8 punts inventant-nos els angles. Aleshores, heu d'identificar-los, és el tercer punt. Doncs, per exemple, aquí jo he dibuixat un angle recte. Si és més petit que el recte, seria un d'agut. Aquest és agut, aquest també és agut. I aquest, en canvi, és més gran de 90. Seria obtús. I el que, a partir d'un vèrtex, és 180 graus, és el que se'n diu que és l'angle pla. La quarta instrucció que us diu és que els heu de representar amb els braços. L'angle recte. Podríem fer braç cap aquí, braç cap allà. Angle agut. Més tancat. Obtús. Aquest és bastant obert. Llavors, si el meu cap és el vèrtex, seria un així i un així, per exemple. Aquest agut que he dibuixat aquí, i l'angle pla, el de 180, doncs. Un cop ja els heu provat de dibuixar amb els vostres braços, el punt 5 és que us poseu aquesta música i intenteu buscar amb el cor formes de com representar-los.